Bon dia a tothom. Per mi avui és un dia molt especial, donat que aquí fa, en aquest espai, 14 anys que vaig debutar amb Sabor de Gràcia. I feia 14 anys que no venia. I és un marc que tinc uns records molt meus i molt macos. Per un altre, també és un dia especial perquè fa 4 anys ens van reunir una sèrie d'amics rumberos, com el Rogeli, en David i altres que estan per aquí. I vam fer una associació que es diu Rumbacat. Una miqueta a part del manifest que teniu per aquí, fa 4 anys jo vam redactar-ho i posar-ho nosaltres, de reivindicar la rumba catalana i fer-la patrimoni de Catalunya. És un dia per mi molt especial en aquest sentit, perquè hem tardat 4 anys, però hem donat un pas endavant. Llavors, queda molt per recórrer, la meva opinió, jo us donaré la meva opinió. Queda molt per aconseguir, jo crec que estem en una cursa del qual hem començat a sortir i queda molt per aconseguir-lo, per deixar la rumba en el lloc que li correspon. La meva reflexió, una miqueta, és anar per punts. En Rumbacat hem fet una tasca feta per músics, com hem pogut. S'ha fet, és veritat, 14 programes per televisió, dels quals molts heu pogut participar. S'està gestionant per fer un programa setmanal a Catalunya Ràdio. S'ha fet tot el que s'ha pogut i es faran més coses, perquè ara estem tots junts. Però es té que fer més cosa. Abans l'oncle Paret ens donava les gràcies. Jo crec que les gràcies li hem de donar amb ell, perquè si avui estem aquí és gràcies a que aquest home va agafar aquesta rumba, va fer aquesta rumba i l'ha passejat per tot arreu. Llavors, una de les coses, al meu criteri, que se li ha de fer amb l'oncle Paret, i ho dic, i està ella davant, és, ara que el tenim aquí, és fer-li un homenatge en vida. Perquè després, quan les persones no hi són, és quan ens en recordem. Ens en recordem de Gato, anem a fer una pel·lícula, anem a fer un homenatge. Ens en recordem del Pesca, anem a fer, i ja no hi són. Jo crec que les persones, com l'oncle Paret, com l'oncle Chacho, que estan aquí, que han sigut els que, gràcies a ells, nosaltres estem aquí i ens hem guanyat tots la vida, jo el primer, que se'ls reconegui aquesta tasca, que se'ls faci homenatges en vida, que se'ls faci reconeixements en vida i que encara estan tocant i encara estan treballant. Això és una de les coses que jo proposo avui. Una altra de les coses, perquè la rumba vagi endavant, és crear una marca. Crec que la rumba catalana té suficient potència per comparar-la amb els anys 70, com van fer el segell Fania, que va agafar tots els salseros, Jerry Masucci i Johnny Pacheco, i van fer un segell i la Fania va sortir endavant. Que Sabor de Gràcia estigui en una companyia, que els Manolos estiguin en una altra, que l'oncle Paret estigui en una altra companyia i tinguem els nostres mànagers, això està perfecte. Hi ha molta gent que no té companyia, hi ha molta gent que no té mànager, hi ha molta gent amb molta qualitat que li costa molt pujar dalt d'un escenari i no té la sortida suficient per tindre-la. Llavors, què s'ha de fer? Intentar crear una marca, una RC, una rumba catalana, on gent jove pugui gravar, on gent jove pugui promocionar-se, on puguin fer concerts, on si després hi ha un casal hi hagi books d'assaig i tot això ens sembla perfecte, però què hem de fer? Donar-nos la mà i tirar-ho tots endavant. I crec que és la base, la unió entre els rumberos és la base, perquè sempre hem dit no és que això esteu barallats gràcies amb els... No, això no estem barallats, això és mentida. Vull dir, hi ha una cosa ben clara, no? Vull dir, el creador i el rei de la rumba el teniu aquí davant. Vull dir, no aneu a buscar a ningú més. No estem barallats, al contrari. Vull deixar-ho molt clar perquè sempre surten aquestes cosetes i jo no vull entrar més en aquests temes. A partir d'aquí, una de les meves coses que us dic és això, intentar crear una indústria, intentar crear una marca, potenciar una marca. Quan la Generalitat faci
les seves setmanes culturals a Mèxic, a Nova York, a Alemanya, nosaltres hem anat, Sabor de Gràcia ha sortit, altres grups ha sortit, però jo crec que tothom ha de tindre l'oportunitat, no només els que estem sempre, que sempre som els mateixos. Per què ho dic això? Perquè si no hi ha cantera, el gènere us mora, i dintre de 10 anys tornarem a estar igual. Llavors què s'ha de potenciar? S'ha de potenciar la gent jove. Sí, jo soc jove, tinc 34 anys, però jo ja porto 17 anys de carrera dintre de la rumba catalana. Llavors què s'ha de potenciar? Els de darrere. I com es pot potenciar? Doncs ficant la rumba a les escoles. Igual que ens ensenyen, amb els meus fills que estan fent música, els ensenyen la història de Bach, doncs per què no es poden ensenyar la història de la rumba catalana? Per què no es pot fer tallers de rumba catalana ensenyant la pràctica i la història? I qui diu a primària, diu a secundària, diu a les universitats, s'ha de promocionar la rumba catalana. I l'hem de promocionar els artistes, però les institucions ens han de donar la mà i la facilitat per poder-la promocionar. Perquè si no, passaran X anys i tornarem a estar igual. Es moriran tots els artistes i tornarà a quedar la rumba allà, oblidada. I llavors la meva reflexió és aquesta. Vull dir, els creadors de la rumba o el creador de la rumba, reivindicar-lo i fer-li el seu homenatge en vida, crear una marca que sigui rumba catalana i portar la rumba catalana a les escoles, perquè així es vagi creixent, es vagi formant una cantera. Una de les coses que també jo vull dir, i després parlarem una miqueta, si voleu, del moment actual i donar les gràcies a tots els que esteu, és que amb la indústria que aquí tenim, amb els grups que aquí estem, a mi em fa mal a vegades veure els premis de la música. Jo em fico a veure els premis de la música, de l'ESGAE, i veig Canción Espanyola. Jo, amb tots els meus respectes, La Pantoja i María del Monte no em sento identificat. Si els flamencs tenen el seu espai de millor disco, millor artista i millor concert i millor cançó, per què la rumba catalana no podem estar representats dintre els premis de la música de l'ESGAE o tindre els nostres propis premis on poder premiar i reivindicar els nostres artistes d'aquest país? Jo crec que s'ha de crear també un premi de la rumba on els rumberos sortim fortalegits i el públic es crea una demanda i es crea una expectació. Intentar consolidar-lo i intentar arribar a ESGAE i ficar el nostre apartat de rumba catalana, perquè jo en Canción Espanyola no ho sé els meus companys, jo no m'hi sento identificat. I com a flamenc tampoc, perquè jo no soc flamenc, jo soc rumbero. Aunque la rumba podem cantar-la més aflamencada. Em sembla perfecte, però la rumba no és un plat del flamenc. La rumba catalana és una creació que s'ha fet i que està aquí, i per això estem parlant de rumba. A partir d'aquí són idees que jo llenço, després amb els grups de treball ja ho parlarem i ja ho mirarem. Vull donar les gràcies a tothom, a tots aquells grups que hem estat remant en compte corrent durant tots aquests anys per arribar fins aquí. A grups com els Manolos, a grups com Ai Ai Ai, com Ojos de Brujo, Dominguet, La Trova ara, tots aquells grups, a part dels grans mostros que sempre han estat presents a les nostres vides, que hem fet força, que ens hem donat la mà per poder tirar la rumba endavant juntament amb els nous grups que han vingut, que de veritat que ens heu fet molt feliç i ens heu donat una altra visió de la rumba catalana. Vull dir, la rumba catalana pura i dura, que és la que fa l'Onco Paret o l'Onco Chacho, és la del rel, és la rumba catalana que va sortir a la seva època. A partir d'aquí, a nosaltres a vegades ens han tatxat de salseros perquè li fiquem un piano i fiquem un escallot. Hi ha altres que fiquen acordeó, com el Joan Garriga, altres que fiquen DJs, altres que fiquen hip-hop. Però mentre hi hagi un ventilador i unes palmes, per mi tot és rumba catalana. I si no, no estaríem aquí, estaríem 4. Moltes gràcies.
Pues res, dir-se que estic molt content, us he dit unes idees, després ja les treballarem, si les tenim que treballar, i deixo pas al Rogeli.